Quan el juliol del 82 vaig arribar a l'Autònoma, mai vaig pensar que estaria més de 25 anys després asseguda en aquest banc intentant explicar per què sóc aquí. Per què penso que és important reconèixer la tasca de la Teresa Tons? Perquè és una persona que sempre es manifesta d'una manera crítica i oberta respecte del sexisme al si de la universitat i en la societat en el seu conjunt. En cap moment ha consentit de fer de la lluita contra el sexisme una lluita corporativa de les dones, no deixant de banda la connexió que hi ha entre la desigualtat de les dones i la desigualtat social general. Som d'aquesta generació del 68, jo al Regne Unit, ella aquí, dos societats ben diferents, però ens queden coses d'aquesta generació, estem marcats d'alguna forma, les persones que teníem un activisme polític de reivindicació. Jo vaig entrar a la universitat per fer-hi recerca en el Seminari d'Estudis de la Dona, per fer-hi el que ha sigut després un repertori bibliogràfic que recollís tota la documentació útil per poder fer recerca en l'àmbit del que en el moment dèiem la situació social de les dones. M'he dedicat a fer estudis sobre el treball i les dones, com què vol dir que les dones treballen i què els hi passa. M'ha donat bons moments, especialment quan sóc capaç de explicar el que hem pogut trobar en el grup de persones que hem col·laborat en aquelles persones que jo penso que els pot interessar més i que no necessàriament són els universitaris. Destacaria el seu compromís permanent amb les desigualtats de gènere en el mercat de treball, que ha anat seguint al llarg de tota la seva trajectòria i que hi ha assumit sabent que el coneixement sobre les dones ha estat malauradament poc valorat en l'àmbit acadèmic i que això té un cost. Sempre m'ha impactat la seva capacitat de docència, de recerca i de gestió. Voldria assenyalar allò que a vegades es diu el que m'enduria d'ella en una illa deserta on cal portar poques coses, ara que estan de moda aquests exercicis. M'enduria justament la seva coherència entre, científicament, el context de justificació, la part científica, com presenta els seus treballs, com els justifica, com aprèn a falsar-los i el context de descobriment, la radicalitat i coherència amb tota la seva treball amb temes efectivament vinculats amb la sociologia i l'organització del treball i la militància feminista. Voldria destacar també la seva radicalitat en el sentit etimològic de la paraula, d'anar a les arrels, cosa que la gent oblida. Qualsevol dels treballs de la Teresa qüestiona sempre el que cal qüestionar, va més enllà. Llegiu, per exemple, el que diu sobre temes de conciliació, on ens recorda que no pot haver-hi conciliació si les polítiques del temps no estan presents a mans de les polítiques de treball. O ens recorda que sense un nou contracte social home i dones les coses no funcionen. És brillant en els seus anàlisis, és incisiva, és enormement crítica, té la capacitat de destriar darrere de lo evident allò latent que no veus immediatament i que fa a la problemàtica que ens ocupa, que és el sexisme. No deixa espai per a la complaença respecte de la situació que les dones viuen al si de la universitat. Vaig coincidir amb la Teresa Torns a la Junta de Personal Docent Investigador. La Teresa, en aquelles reunions que en el meu record no eren gaire divertides ni gaire estimulants, va aportar la seva intel·ligència i, sobretot, el seu sentit de l'humor. Sabia trobar el punt de fer riure, el punt de fer broma, la ironia justa per qualsevol tema o per molts temes. Altra cosa que compartim és de riure molt. Hem rigut de moltes coses, fins i tot les coses difícils i complicades de la vida, i jo crec que és una cosa que agraeixo molt de la Teresa, aquesta capacitat de riure de moltes facetes de la vida, de la quotidianitat. Una altra cosa que sempre he apreciat d'ella amb el treball conjunt a la facultat és la ironia, l'enorme capacitat irònica, a vegades brutal, destructiva, però necessitem aquestes agulles, aquests ganivets amb les paraules per anar a les arrels, perquè no hi hagi falsa consciència de la realitat i també per poder suportar molt sovint les dificultats de la vida quotidiana. Vull recordar aquest sentit del que és la universitat, un sentit que jo comparteixo.
tenim una sort fantàstica de fer una feina agradable, estimulant, divertida. I la Teresa té molt clar que lo important, lo interessant és disfrutar amb això que estem fent, fer-ho bé, ella ho fa molt bé, i que el reconeixement, la promoció, els diners, tot això és secundari. Sempre dic que la universitat m'ha facilitat el privilegi de poder-me dedicar allò que m'agrada. No havia format part del meu projecte, jo no tenia projecte, jo havia vingut al món no necessàriament a estudiar una carrera universitària i per tant no tenia, o els meus projectes de vida no passaven per aquí, i m'ha facilitat el poder fer dues coses que m'agraden molt, que una és llegir i l'altra és xerrar. M'agrada molt poder ensenyar. Vull recordar especialment els bons moments que gairebé sempre he vingut de veure, lo molt satisfactori que és inocular el virus del saber i del coneixement a la gent jove i veure créixer aquesta gent jove. M'agrada també que d'entre les activitats que es desenvolupen a la universitat presti l'atenció que presta a la dedicació a la docència. Penso que és una traïció a la nostra funció universitària posar en segon terme el treball docent, la transmissió de coneixement, la formació de les persones. Jo sempre he fet assignatures de l'àmbit de les tècniques d'investigació i de la metodologia de les ciències socials. La investigació m'ha portat a fer també el doctorat i assignatures de segon cicle lligades al món del treball. Fa potser 15 anys que faig una assignatura optativa que es diu Treball domèstic i vida quotidiana, de la que em sento molt contenta, i farà uns 8-9 anys he pogut satisfer un anhel que tenia com una dèria amagada, i és fer Sociologia del coneixement, que és una assignatura que jo disfruto moltíssim, perquè aquesta va ser la meva primera especialització quan jo vaig acabar la carrera. De fet, la meva tesi doctoral s'emmarca en aquesta línia, i també els meus últims interessos lligats a dona i ciència va lligat a la idea d'ampliar tota la temàtica de la sociologia de la ciència. La tasca que darrerament està desenvolupant en el terreny de desempolsar la informació relativa a l'aportació de dones al coneixement científic em sembla que és una contribució molt important. Un dels aspectes que més admiro de la Teresa és la seva coherència personal a l'hora de viure en consonància amb els seus principis. M'enlluerna la seva força per pensar sempre que les coses poden canviar des de la vindicació, des d'un ímpetu que es manté intacte al llarg de tots els anys que la conec, que no defalleix, des d'una militància permanent, miraculosament indeleble el desgast d'energies que aquesta actitud davant la vida suposa. M'interessa també especialment la seva capacitat de treball. El no diu no un no en totes les qüestions. No només teoritza, sinó que, com diria Sartre, traduït a la catalana, espringa les mans. Entra justament en els terrenys del treball dur i quotidià. Ella és un veritable banc de dades. Si jo necessito alguna informació, alguna referència, agafo el telèfon o passo per el despatx i en 5 microsegons el tema està resolt. Sempre té algunes dades, alguna informació molt valiosa. Teresa té aquesta habilitat. La ciència-ficció és una afició que compartim. Just havia començat a donar classes al departament. Jo estava llegint un llibre de ciència-ficció d'una forma amagada, perquè no era gaire políticament correcta en aquest moment, i ella diu, què llegeixes? Què llegeixes? I s'ensenyo el llibre, ah, la ciència-ficció. Sí, l'autor és, i m'explica en 30 segons un resum de la vida i de la biografia de l'escriptor, en aquest cas. Sempre ha mantingut un equilibri entre el seu compromís amb la ciència, el coneixement, la docència i la seva vida personal. És una persona clarament sensible de la problemàtica personal, familiar, responsable d'abordar els problemes de caràcter familiar, que és una cosa que l'honora, la seva manera d'abordar aquestes qüestions. Per més enfeinada que estigui, a punt d'anar a una classe o a una reunió de treball, sempre té temps per parlar, per escoltar els altres, des d'una capacitat i una habilitat úniques per connectar, per amb una sola paraula, saber crear un espai perquè una persona pugui desfogar-se i explicar la seva vida quotidiana. Al costat de tota aquesta feina també haig de dir que, mentretant, jo he fet una parella amb la que
Aquest any passat va fer 30 anys que vivim plegats. Tinc un fill que està a punt de fer-ne 26, que és també, ha estat alumne de la Universitat Autònoma i en aquests moments ja està en una altra àrea absolutament distinta a la meva. També he procurat ser filla dels meus pares. La mare fa 9 mesos que ja no hi és. No varen entendre massa què volia dir, o no han entès massa què vol dir, especialment els pares, la vida a la universitat. Sí, m'han passat molt el respecte pel saber, i amb tot això doncs, he anat fent la vida i espero continuar fent-la. Així doncs, m'alegro molt de la proposta feta per l'equip de govern. Em sumo amb ella amb tota l'alegria i satisfacció i espero que la Teresa lo disfruti com es mereix, aquest guardó, aquest reconeixement. Teresa, felicitats per aquest premi, més que merescut, i per mi ha estat i continuarà sent un plaer i un privilegi compartir temps amb tu. Felicitar-te, Teresa, per aquest reconeixement molt merescut per aquesta feina tan important que has realitzat. So I'd like to congratulate you. I think it's very, very well deserved, and look forward to having a few more laughs with you.